en els programes de desenvolupament que tenien, per així dir-ho, i ens entenem, al tercer món. Ara estem dient que pràcticament un de cada 3 nens a Catalunya tenen aquest problema d'alimentació. Llavors, nosaltres tenim diferents programes en alimentació, en socialització, conscienciació, però havíem de fer ja un pas més. Nosaltres ja proporcionem a les famílies el que és l'alimentació seca, però de la fresca, degut als ingressos que n'hi ha a la família, no hi arribaven. Llavors, aquesta campanya que nosaltres fem és per recaptar diners per comprar targetes d'alimentació fresca i que la família pugui ser autònoma. O sigui, ja no et dic què has de menjar, sinó també, segons la teva necessitat, que puguis, sobretot també, tornar a decidir i anar amb la família a fer la compra, cosa que s'ha perdut molt, i també nosaltres comprar aliments frescos, a part dels que nosaltres donem ja secs, per aconseguir aquesta dieta sana i equilibrada i saludable, d'acord? I llavors, com ho havíem fet? Doncs havíem de crear un parar a la taula, d'acord? Llavors ara sí que necessitarem 4 voluntaris, no heu de fer res, tot ho farem la Laura i jo, només haureu de seure a la taula i la nostra campanya és la de donem-li la volta per omplir el plat. Això és el que haureu de fer vosaltres, no la resta tots escoltarem el que hagi d'explicar, només és perquè es vegi visualment quina és aquesta acció. Doncs llavors 4 voluntaris que vulguin seure's a la taula, si no vaig a dir, jo soc molt decisió, home, molt bé, que només hem de girar el plat, no heu de parlar, ni us faré cap pregunta, ni heu de provar cap examen, només heu de fer l'acció de donar-li la volta al plat. Molt bé, us falta uns anys, molt bé. Doncs aquesta activitat nosaltres la portarem per tota la ciutat, d'acord? I és, en comptes de fer la campanya que la gent ens portin aliments o que de vegades és donar diners, però no fem una acció, val? Llavors, els comensals que estiguin aquí el que farà serà un menjar virtual amb una família. Vostè menjarà amb una família, vostè amb una altra i amb una altra, ok? Aquí sí que és veritat que nosaltres en el menú tenim les dades de Creu Roja i Hospitalet, perquè hem enregistrat fins ara. Estem parlant que fins al mes de juny vam ajudar a 806 famílies. Quan parlem de 806 famílies som en un alt grau de vulnerabilitat. Les beques de secundària que hem repartit, el tema d'alimentació fresca, o sigui, el menú no és el que tenim per dinar, sinó aquesta és la situació que a l'hores d'ara viu la ciutat de l'Hospitalet. Sí, només Hospitalet, no és Catalunya, és Hospitalet, que també tota aquesta informació als companys i d'allò també us l'enviarem perquè la pugueu tenir tots. Així, vostès són perduts, anem a passar el primer plat, doncs. Mira, Núria, si ajutes a la Laura. Ara li posarem el plat i vostès no li donaran la volta fins que jo els faci una pregunta, ok? Bueno, les nostres cambreres. Aquesta serà l'activitat que he dit que anirem portant a part. La portarem per la ciutat, però si hi ha una associació o una entitat que veu que això també la portem al nostre lloc, estem encantats de fer-ho. Avui aquí farem una demo per a vosaltres, però això ho podrem portar. Molt bé. Doncs aquí ja teniu cadascú amb la seva família virtual. Anem al primer plat i li podem donar la volta. Ara ensenyaré, per la resta que no ho vegi, el que oferim és un plat que, si algú vol fer aquest menú, amb €1,50 a les famílies poden tenir la seva amanida o poden tenir una amanida de pasta, també tenim un gazpacho o tenim un plat de verdures. Això que estem dient, tot és alimentació fresca. L'accés als aquests productes és moltes vegades perquè, malgrat que nosaltres ajudem en alguna associació o en alguna organització amb aquests diners, hi ha moltes famílies que el fan servir per una cosa primordialment, que és pel sostre. És a dir, primer paguem el lloguer i després ja menjarem. I després passa el de sempre, els pares que mengin els fills. O tenim els avis que mengin els fills i els nets i l'alimentació ja no és saludable.
ni és equilibrada. Ja mengem, omplim l'estómac, però el que no podem perdre és el sostre perquè un cop estem al carrer ja s'ha perdut tot. Llavors l'alimentació ara per moltes famílies és un luxe i estem parlant un de cada 3 infants no té una alimentació saludable. Doncs amb aquesta contribució vostès amb la família han menjat aquest plat. D'acord? Volen el segon plat? Doncs vinga, va, retiro jo també i anem pel segon plat. També, fins que no estiguin tots servits, no passarem al segon plat. Molt bé, doncs quan vostès vulguin, donem-li la volta. Epa, què ha passat aquí? Vale. Aquí també nosaltres el que potenciem és que no és tancat menjar sa. Vale? Molina. Ya lo sé. Y tú lo sabes, los dos lo sabemos. No he dit. Pues te'n penses tu, això perdoneu, És com la publicitat. Llavors, per exemple, què oferim? Un plat de conill. El conill és carn blanca i no és car i es pot fer. Llavors, potser pensem que per 2,5 € podem tenir unes verdures, podem tenir unes patates i podem tenir conill. Així és que esteu menjant amb la família virtual. Aquí tenim pollastre, el peix, però què ha passat a la nostra amiga? Quan ha girat el plat està buit. És el que deia abans. I això no és pel·lícula, i això no us vull fer mal al cor ni res, però sí que és veritat que a moltes famílies arriba l'hora de dinar o l'hora de sopar i això és el que tenen al plat. I és literal, no hi ha. O tenim per dinar o tenim per sopar, però no tenim per dues coses. També què ens passava amb aquesta campanya? Els nens de primària, des del 0 fins als 16 anys, tenen la beca de menjador de primària. Però, què passa quan vaig a la secundària? Ni per llei està registrat la beca de menjador. Què hem fet nosaltres, Creu Roja? Hem creat la beca de menjador de secundària, que nosaltres li diem amb això que s'han explicat molt bé al company, el hashtag menjar a l'instiu. Tota aquesta campanya que nosaltres tenim Aliança Humanitària per a l'Alimentació Infantil, nosaltres ara a la nostra ciutat, als 9 instituts municipals, estem ja atorgant beques. Actualment tenim 67 nens que estan becats, i això anirà en augment. Hem de recordar que Creu Roja és gràcies als socis o quan ens compren la loteria de l'or i que són molt pensats, tot això ens ajuda a poder fer aquests projectes i a comprar aquestes targetes i a becar aquests nens. Perquè això és una realitat. Nosaltres ho veiem malauradament cada dia i cada dia hem de pensar en algun projecte perquè aquests nens mengin. O sigui, el nen que passa de primària a la secundària no menja. Podríem dir així. També què fem amb aquestes targetes d'alimentació? Que no només menja el nen en el menjador, sinó que menja tota la família. Perquè compraràs una cuixa de pollastre i també què estem fent? Que tots seguin a taula. Una cosa que també s'ha perdut molt. Però per al preu de becar aquest nen en format targeta d'alimentació estem fent que no tan sols el jove mengi a casa, sinó que mengi tota la família. Ok? Els ha agradat el segon plat? Molt bé. Anem per les postres, doncs? Molt bé, doncs donem-li la volta al plat. Mira, ara t'ha tocat una altra cosa. Però no menjo, El que ens fica és que potser per €1 es pot menjar la síndria o tenim plàtan o moltes vegades això és un batut de fruites. Nosaltres, parlem de nosaltres que estem aquí, podem ser molt afortunats i ara tinc picat un préssec i, potser el llancem sencer. O la poma no sé què, però també el donem a les famílies, perquè nosaltres tenim les dietistes i nutricionistes darrere nostra, que potser amb tot això en podem fer un batut, que tot és aprofitable, que no hem de comprar una cosa hiperexquisita perquè, a veure, no ho podem fer perquè ens donem els ulls i diem, no passa Nadal, no? Per un cop a l'any tampoc no, però estem parlant d'alimentació bàsica. També nosaltres el que ajudem és ajudar a que mengin també sa. Vam crear un llibre, que el té la meva companya Laura, que després us explicarà, de com menjar bé, bo i barat. S'ha de dir que això ho van fer pioners de renoms d'aquí a Catalunya,
que són receptes per persona de menys d'un euro o un euro, que si nosaltres ho passem ara, direu, a veure, aquí posa, confit de no sé què, no sé quantos i tal. S'ha de tenir el temps, s'ha de saber fer. Doncs mira, on posem una cassola amb unes llenties i un xoriço i tal, doncs ja mengem tots. Però també hi ha aquesta opció de dir, es pot menjar de delicatessen, o preparar de delicatessen, sense haver de gastar més. I llavors què li ha passat? Com es diu? Anna, l'Anna li ha tocat tot avui. Què ha passat a l'Anna? A l'Anna li ha tocat ser ambaixadora nostra de Creu Roja. És a dir, que a tota la gent que tu coneguis, a tota la gent que tu sàpigues que li pot interessar, els expliquis aquesta campanya que estem fent Creu Roja per una alimentació sana i saludable, perquè és la importància de la salut. O sigui, el desenvolupament del nan i de l'infant està totalment relacionat amb l'alimentació. I si llavors no intentem pal·liar aquest dèficit que n'hi ha, tindrem nens que després diuen els síndromes de tal i pasqual, doncs és que tots poden sortir per una mala alimentació a la seva època de desenvolupament. Llavors, ara el que nosaltres fem a la ciutat, que aniré aquí però tal, nosaltres diem, els hem agradat el menú? Sí, llavors poden fer la seva contribució. Això és el que portarem per tota la ciutat. Hem d'intentar, jo m'he posat un objectiu molt alt de beques, però si tenim 67 anem a les 200. El que queda d'aquest any i l'any. Així que, si us plau, ara tots, com que tots en veritat heu aixecat aquest plat, perquè us ho ens han mostrat, doneu a conèixer, si vosaltres voleu que això ho portem a les vostres associacions, centres i tal, estarem encantats de portar-ho i que si ens veieu que contribuïm. És la nostra hora.